Barcelona es consolida com la primera ciutat de creuers del Mediterrani i d'Europa i una de les primeres del món amb el nou anunci que han fet públic el port de la ciutat i la companyia Carnival Corporation. L'acord suposarà una inversió de més de 20 milions d'euros que el grup Carnival destinarà a ampliar l'actual terminal D de creuers del moll adossat i a la construcció d'una altra terminal nova, la E, de 10.000 metres quadrats i preparada per a vaixells de 4.500 passatgers que sortiran o acabaran el seu recorregut a Barcelona. Nuestra empresa opera 10 líneas de cruceros en todas partes del mundo. De esas 10 líneas, 9 visitan aquí a Barcelona. Somos muy orgullosos de eso. La inversión que se anunció esta mañana nos va a permitir incrementar nuestras visitas a Barcelona y por eso estamos muy agradecidos. L'aposta reforça el paper de Barcelona com a port base del turisme de creuers gràcies a les bones connexions amb l'aeroport i a l'atractiu turístic de la ciutat. L'alcalde Xavier Trias, que ha visitat un dels vaixells de la companyia, ha recordat la importància de seguir atraient inversions en temps de crisi. Això vol dir inversió, generació de riquesa, generació de llocs de treball. Això vol dir crear ciutat, això vol dir crear benestar a la nostra ciutat. Hi ha cops que un no se n'adona en moments de dificultat econòmica, però hi ha coses que ens donen molta força. El port de Barcelona també invertirà 3,5 milions d'euros a la urbanització de l'entorn de la nova terminal i a la millora de la senyalització del moll adossat de creuers. La nova instal·lació podria estar operativa l'any 2016 si es compleixen tots els terminis d'execució.